Pues Mari Carmen, tinc que fer un documental per a una assignatura. Un documental? Sí, Com jo? Sí, un documental d'ensayo, se diu. Un documental d'ensaio, això què és? No ho sé. Documental d'ensayo és com documental però raro, saps? Vull dir, no un documental típic, sinó raro, i ja està. Ningú sap el que és realment un documental d'ensayo, ni la mestra ho sap. I de què vols fer-lo? Ja ho has pensat o no? He pensat fer un documental en eixa càmera, d'ací. Era de l'Skype, si se veu supermal que se penja. Bueno, pues ja m'apanyaré. Entonces vull fer un documental sobre les relacions a distància. Saps? Te'n recordes quan vaig trobar les cartes d'amor entre mon pare i ma mare? Sí, ja fa anys això. Sí. Pues vull fer un documental que compare la nostra relació a distància en la relació a distància que tenien els meus pares. No? Guai, sona bé. I el que vull és gravar totes les converses que tinguem tu i jo. Totes? De tot el que parlem? Sí, de tot el que parlem. Gravar-ho per Skype. Però... Estàs gravant aquesta conversa ja? No, esta no. No. Relacions 2.0. Un documental de Maria Eugeni.